És inconcebible que Igualada tingui un pla d'ordenació urbanística del segle passat i no del segle actual. Les ciutats al nostre voltant, i no tornaré a repetir les dades, totes han fet els deures i afronten el segle XXI amb una planificació urbanística de la seva ciutat adaptada al segle XXI. És que el POM d'Igualada és anterior a la caiguda del mur de Berlín, anterior a l'euro i anterior als Jocs Olímpics. Això, per molta gent, no és només el passat, és gairebé la prehistòria en aquest món tan ràpid en el qual vivim. L'any que ve farà 40 anys que Igualada porta el mateix vestit, apedaçat, recosit per totes bandes, però porta el mateix vestit. És hora de dotar la ciutat, de donar a la ciutat un nou vestit amb el qual pugui afrontar aquest segle XXI i les oportunitats que necessitem avui, que necessitem demà i que necessitem demà passat perquè aquesta ciutat sigui sent una ciutat que pugui generar oportunitats.